Alço la cortina. Doncs havia una persona que no va voler en cap moment de fer grans actes, llavors em sembla que la millor manera de fer-li un homenatge amb ell era treballant i que el públic pogués disfrutar d'aquest treball, de la seva feina, del que ens va deixar, i llavors doncs això s'ha concretat amb les Nasses de Figueroa. Senyor, vos em voleu plantar la llufa. Us enogeu, doctor? La gent de la vostra mena sou ben durs. Cap dieta. En veuen? Elles van encendre la raça. Sorteu amb pànic petit. Llavors tenen la vergonya, sí.